Les 40 setmanes de la transformació de Hara. Sisena setmana. Calmar-se i estabilitzar-se amb la respiració. La setmana va començar amb una nova sensació per a Hara. La calma que la respiració li havia ofert començava a instal·lar-se com un recurs valuós. Tot i això, sovint sentia que aquesta pau era fugaç i que desapareixia quan les coses es complicaven. A la sessió de mentoria d'aquesta setmana, Laia va proposar afegir un element a la pràctica de la respiració. Paraules clau per ajudar a estabilitzar la ment en moments de tensió. Calma i tranquil·litat, va explicar Laia. A l'inspirar, digueu-vos calma i al treure l'aire, repetiu mentalment tranquil·litat. Aquestes paraules serveixen per portar la intenció a cada respiració, ajudant-vos a impregnar el cos i la ment amb serenitat. Quan us sentiu aclaparades, proveu aquesta tècnica per portar més profunditat i fermesa al moment present. Hara va rebre les instruccions amb curiositat, però també amb escepticisme. A la seva ment les paraules semblaven massa senzilles per tenir un efecte significatiu. Tot i això, Laia tenia raó quan deia que valia la pena intentar-ho en els moments complicats, i darrerament els moments complicats semblaven presentar-se amb més freqüència. Aquella setmana, Amèlia, la seva germana, va aparèixer de manera inesperada a la botiga amb un aire preocupat. Hara va notar immediatament que alguna cosa havia passat, que alguna cosa estava fora de lloc. «Què passa, Amèlia?», va preguntar, deixant el que estava fent. La seva germana, visiblement emocionada, va parlar-li del seu recent diagnòstic d'hipertensió. Tot i estar embarassada només 3 mesos, el metge li havia recomanat descans i una vigilància constant per evitar complicacions. La notícia va caure com un gerro d'aigua freda a Hara. L'estimava molt i la idea que pogués haver-hi un risc la feia sentir una inquietud creixent al pit. Sense pensar-hi, va començar a donar-li un seguit de consells. «Has provat de fer exercicis de respiració? De fer ioga? Necessites ajuda amb la casa? Deixa'm ajudar-te». Amèlia va alçar la mà, tallant-li el flux de les paraules. «Només necessito que m'escoltis, Hara», va dir amb un somriure suau però ferm. «Estic espantada i no sé com gestionar-ho». Aquestes paraules van fer que Hara s'aturés en sec. Va sentir una onada de calor al rostre, adonant-se que, sense voler, havia intentat arreglar la situació amb idees en comptes de ser-hi per a la seva germana. La veu de Laia li va ressonar la ment. Quan la ment es distreu o es precipita, torna a la respiració i repeteix les paraules calma i tranquil·litat. Inspirar, calma. Exhalar, tranquil·litat. Ho va fer unes quantes vegades, deixant que les paraules la portessin a un estat més receptiu. Va notar com la tensió al coll i als omòplats es relaxava i com la seva ment es buidava d'aquesta necessitat constant d'arreglar-ho tot. «D'acord», va dir mirant Amèlia als ulls amb una nova serenitat. «Sóc aquí per escoltar-te». La seva germana va somriure, alleujada, i durant la següent mitja hora va parlar sense pressa. Hara va aconseguir mantenir-se present, sense interrompre ni oferir solucions precipitades. Inspirava calma i exhalava tranquil·litat cada vegada que sentia la urgència de proposar alguna cosa. Quan la conversa va acabar, Amèlia semblava molt més relaxada, com si una càrrega invisible s'hagués alliberat. «Gràcies per estar aquí, Hara», li va dir la seva germana mentre es dirigia cap a la porta. «M'has ajudat molt més del que creus». Després de l'episodi, Hara es va adonar que per primera vegada en molt de temps havia pogut mantenir-se en calma davant d'una situació que normalment l'hauria aclaparada. La seva germana no necessitava les seves idees, només la seva presència,
i la tècnica de repetir calma i tranquil·litat havia estat clau en aquest procés. Aquella tarda va decidir provar la tècnica en altres situacions. Va fer un passeig pel bosc i, mentre avançava, va repetir les paraules en cada pas. El so suau del riu al seu costat i el cant dels ocells semblaven sincronitzar-se amb el ritme de la seva respiració. Calma, tranquil·litat, murmurava per dins. Fins i tot, quan va trobar un vell camí rocós, ple d'obstacles, va mantenir la pràctica, observant com la seva ment s'asserenava amb cada inspiració i exhalació. Al final del passeig, sentia una pau que no experimentava des de feia molt de temps. Era com si la combinació de la respiració i les paraules hagués harmonitzat alguna cosa més profunda en ella. Durant la resta de la setmana, va notar com aquesta nova tècnica l'ajudava en les petites friccions del dia a dia. Un client impacient a la botiga, la mare amb els seus comentaris passiu-agressius sobre l'estabilitat i la importància de sentar el cap. Cada vegada que la irritació començava a pujar, es recordava de fer una pausa. Inspira, calma, exhala, tranquil·litat. El canvi no era màgic ni immediat, però la consistència li oferia un fil conductor enmig de la turbulència. No sempre aconseguia mantenir-se serena, però ara tenia una eina que l'arrelava al present i l'ajudava a estabilitzar-se. La setmana es va acabar amb un sentiment de gratitud cap a Laia i al grup. Potser aquests petits canvis no semblaven gaire significatius, però sumaven en el seu camí cap a una impulsivitat menor i a sentir-se més centrada, i això, per a Hara, era un gran pas endavant. Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencionplena.cat.